Hi havia una vegada una rata tan i tan llaminera que fins i tot va menjar-se l'última pera. No la van caçar, no van trobar manera. La família rondina i desespera. Una rata i el rebost que arrossega, una rata i el rebost que no deixa un pèl a post. Aneu a avisar el gatet que vingui a caçar la rata. Aneu a avisar el gatet que d'un cop em faci net, que d'un cop em faci net. El gatet ha contestat que no pot sortir de casa. El gatet ha contestat que té un gran mal de queixal. Aneu a buscar el doctor, que si arribi de seguida. Aneu a buscar el doctor i que li curi aquest dolor. El doctor diu que potser això és cosa del bigoti. El doctor diu que potser el millor és cridar el barber. El barber ens ha contestat: ho digueu a l'herbolari. El barber ens ha contestat que ell mai no ha sagnat cagat. L'herbolari diu que no hi entén de mals de bèsties. L'herbolari diu que no, això és cosa del pastor. El pastor diu: jo no vinc, si el gat té dolor que en tingui. El pastor diu: jo no vinc, si ell en té, jo també en tinc. I entretenen el rebost, la traïdora de la rata. I entretenen el rebost, no ha deixat un pèl a post. Una rata i el rebost, una rata i el rebost, una rata i el rebost. Una rata i el rebost, una rata i el rebost, una rata i el rebost. I tan senzill com era parar-li una ratera.